Mercè Alegre, visc a Barcelona i he fet una exposició sobre la meva mare i la malaltia de l'Alzheimer. De fet, jo no he estudiat art, però sempre m'ha agradat dibuixar, pintar, qualsevol cosa relacionada amb l'art, escriure, la poesia. I m'agraden molt les plantes, he treballat amb horts i també, en general m'he dedicat al món de la cultura. La meva aproximació a l'art és des de la vivència i des del que és més orgànic. Gairebé mai faig art a partir de teoria. Sempre és algo que hagi viscut, que hagi encarnat, que hagi sentit, que m'hagi travessat. I això potser està relacionat amb també la meva formació com a artterapeuta, perquè al final el que fas és deixar que la vida parli, no? A través del teu cos o a través del que creen les teves mans, del que crea la teva veu. Jo estic molt centrada en les arts plàstiques perquè sempre, des de que tinc record, m'agradava agafar pinzells i dibuixar o pintar. Però últimament, i també ho he experimentat amb aquesta exposició, m'he anat aproximant més cap a les arts més de volum, explorar el contacte amb el fang, amb la terra, i potser també està vinculat amb la temàtica, relacionat amb la meva mare, que és una mica les arrels, la terra, la teva primera casa. Tècnicament, la veritat és que em sento molt lliure amb els pinzells, faig servir cafè, vi, i m'agrada molt la tinta xina, la tinta negra, que fa olor de terra també. I m'agrada barrejar la tinta xina amb potser fer una passada de guaix, que li quedi més consistència, barrejar-ho potser en blanc, a veure si fa una gamma de grisos. I inclús també m'agrada molt utilitzar espelma o qualsevol tipus de cera per crear diferents plans en una mateixa imatge. Encara que sigui bidimensional, doncs tindrà un cos, de nou aquesta presència orgànica. Aquesta exposició neix una mica sense saber que neix, perquè de fet vaig començar a fer fotos, a escriure, a partir del moment en què a la meva mare li van diagnosticar Alzheimer. Això va ser a l'abril del 2011. Ma mare tenia 60 anys, acabats de fer, perquè ella és del març, i jo tenia 25 anys. I en aquell moment recordo que gairebé vaig somriure, perquè ma mare feia molts anys que estava rara, estranya, deia coses que no semblaven pròpies d'ella. I el pare i jo no sabíem molt bé què estava passant. Ma mare estava molt trista, però no hi havia cap mena de raó perquè estigués trista en aparença. I aleshores saber, per fi, per quina terra caminàvem, com es deia aquella cosa que se l'estava menjant per dins, però no ho sabíem, em va fer somriure. Vaig dir, ara ja sé on som. Però, clar, acte seguit va ser com si s'esfondrés el terra, perquè no sabíem exactament què volia dir, però sabíem que deixaria de ser qui era ella. No sabíem quant de temps trigaria en desaparèixer, potser serien anys, 20 anys, 10, i al final van ser 8. 8 anys en els que la meva mare, a poc va deixar de ser la mare que jo coneixia i va ser una altra cosa.
I en aquest adaptar-nos a ella, a la seva nova realitat, a la seva nova forma, a la seva nova presència, vaig trobar com estratègies de supervivència per acompanyar-la i per acompanyar-me. I una d'elles, la primera, va ser començar a escriure. Escriure gairebé de manera impulsiva, per no quedar-me dins el mal que em feia veure la dona que m'havia portat a la seva panxa, que m'havia alimentat, que m'havia criat, que m'havia ensenyat, que m'havia explicat, que m'havia educat. Veure com es desfeia davant meu i no poder fer res. Escriure. I fer fotos. Vaig fer fotos perquè primer, també de manera impulsiva, inconscient, sentia que havia de mantenir alguna imatge de quan ma mare encara estava bé, entre cometes. I potser en el futur, quan ma mare no me la sabia imaginar com estaria al cap d'un temps, però sabia que segurament no s'assemblaria gens a la mare que jo coneixia, doncs pensava, tindré aquestes fotos per recordar o per mostrar-me el camí cap al final. Així que he fet moltes fotos i les he guardat senzillament. Les he guardat com un diari que guardes a sota del coixí del llit i que vas acumulant. I només ha pres forma quan la mare ha mort, quan l'he pogut plorar, quan d'alguna manera l'he pogut enterrar dins meu. Com en qualsevol pèrdua, en qualsevol mort. Hi ha un procés de dol, hi ha un procés d'adeu, d'acomiadament, de desprendre't, de deixar anar l'altre que pugui marxar. I l'art m'ha acompanyat molt. I no l'he anomenat art, ha estat simplement, de la mateixa manera que ara parlo, ha estat la manera de poder expressar què passava i com em sentia. La meva mare era professora d'història. Sempre he pensat que és molt irònic que una persona que té molt bona memòria i li agrada recordar coses del passat, de cop i volta no se'n recordi ni de què ha menjat al migdia. O inclús hi ha un dia en què deixa de reconèixer-te, et mira però saps que no t'està veient a tu, que no et reconeix, que no sap que ets la seva filla, que no sap el teu nom, que no sap que et va portar dins. La meva mare era una persona molt menuda i tenia els ulls blau-gris, els cabells arrinxolats i era molt primeta. I li agradava molt caminar, li agradava molt la muntanya. Era molt feliç quan anava a la muntanya. I li agradava molt fer classes i explicar coses que creia que eren importants en els seus alumnes. Sobretot es va dedicar a l'educació per la pau. Va ser pacifista tota la seva vida i es va entregar plenament a transmetre aquesta passió als seus alumnes i a mi, perquè en el fons jo també vaig ser alumna seva. Per exemple, vaig aprendre la Revolució Francesa mentre pelava patates i preparava patates amb mongeta tendra a la cuina. Petits detalls com aquests són records molt bonics que m'emporto de la meva mare. I bé, que qualsevol persona es pot emportar d'algú que ha estimat i que ha compartit amb aquesta persona moments que semblen anodins i senzills i sense importància i al final és el que et queda.
com posa els sabons dins de l'armari, com plega la teva roba quan tu encara no ho fas, com potser surt al matí a primera hora abans que la resta i prepara el seu cafè i somriu perquè ha sortit el sol i canten els ocells al balcó. Coses tan petites com això, però que són un món enorme. Quan la meva mare... Tinc tos. Quan la meva mare va deixar de ser la meva mare i va ser gairebé com una altra persona, va ser com si morís en vida. En l'Alzheimer hi ha dues morts. La primera és la mort de la persona. La segona és la mort física. I estic molt agraïda d'haver-la pogut acompanyar en les dues morts. Molt sovint no he estat a l'alçada de la seva situació. Hi ha moltes fases en qualsevol dol que són la ràbia, no acceptar el que està passant. Vaig arribar a odiar ma mare. Em feia fàstic veure com es transformava i no la reconeixia com a meva mare. Era com si fos una lladra. M'havia robat la meva mare. I passada aquesta fase de negació és descobrir la bellesa d'aquesta persona que s'ha quedat davant teu i que està viva i que respira i que et mira i que té una mirada molt especial de la qual també pots aprendre, que em va ser mestra una altra vegada. En aquesta ocasió va ser mestra de vida des del silenci, des del simplement ser, estar, poder caminar amb ella, donar voltes a un jardí, poder observar-la i donar-li la mà, cantar-li cançons, poder estar al seu costat quan jugava amb un gat. A ella no li agradaven els gats i de cop i volta li agradaven els gats. Transformacions molt boniques i inesperades que et fan somriure i t'està fent somriure aquella persona que abans no reconeixies i de cop i volta és una nova persona a la teva vida. És una nova mare. Donar-li el menjar. És donar-li les gràcies perquè un dia ella et va donar el menjar. Donar-li el menjar i donar-li de beure, donar-li aigua, que estigui ben cuidada, rentar-li les dents, posar-li bé els cabells, assegurar-te que vagi ben vestida, que estigui neta, que sigui digna. I què és la dignitat de la persona quan no et pots cuidar a tu mateixa i t'han de cuidar els altres? I hi ha molta dignitat en molts detalls petits. La manera en què et somriu simplement perquè li ha fet gràcia alguna cosa. No saps què, però està somrient. I no saps on és. Potser està com volant, potser està allà, però no saps on és. I acceptar-ho, acceptar la confusió, acceptar la desorientació, acceptar el present i viure amb el present i oblidar el passat, deixar-lo en un armari tancat i no pensar en quan s'acabarà perquè no saps quan s'acabarà. I en el seu cas es va acabar un 4 d'abril i també va ser molt bonic poder estar amb ella quan va marxar i sentir que marxava i que ja no hi era.
i sentir que s'havia transformat en una planta, sentir que aquesta transformació seva de la persona doncs havia acabat, però que continuava quan em trobava amb rius, quan treballava en plantes, quan anava al bosc, quan mirava el cel, quan cada dia veia sortir el sol o veia com marxava. Tot això ho vaig anar fotografiant i cada vegada que la sentia en un potser animal que passava davant meu o en unes arrels que havia tret de terra, allà hi havia la meva mare i això és el que ha estat la meva exposició. Una cronologia de la malaltia, de la transformació de la meva mare en un nou ésser i en un ésser que, com les plantes, sembla que no existeixin, sembla que no es moguin, sembla que no hi siguin, però això és només fins que no les escoltes, fins que no les mires, fins que no estàs amb elles i te n'adones que estan vives, te n'adones que tenen molt a dir, tenen molt a ensenyar-te, són éssers vius i la meva mare doncs també ho era, encara que ja no fos com era abans. Estimada mare, com estàs? Jo sóc a la cuina fent llàgrimes de fang. Mentre les faig ploro. Tinc por de no poder-me aturar mai. Però em fa bé. Les llàgrimes són boniques. Quan han sortit ja no fan mal. És com si per dins fossin espines clavades als pulmons o s'haguessin encallat als ventricles del cor. I després ja no hi són. Es fonen en l'argila i desapareixen. Plorar-te és la meva feina d'ara, com si tot a tu em sortissis pels ulls, en contagotes. En traspassar la cortina de llum i d'aigua al forat de la teva absència hi neix un arc de Sant Martí. T'has mort 2 vegades. La primera, quan vas deixar de ser tu. La segona, quan vas marxar i el teu cos es va quedar ben quiet, damunt del llit. Ningú no podrà saber mai com et senties, què veies, en què pensaves. Tan sols van poder copsar la façana exterior, l'angoixa pintada, els teus ulls, la punta de l'iceberg que en flames des d'on ens miraves, a cavall entre la lucidesa i la demència.